Dovahkiin. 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 Benvinguts a aquest vídeo especial de la República Juganera, on ens hem traslladat a un univers d'una saga de videojocs de la qual som molt fans. I com a fans d'aquesta saga de videojocs, doncs no podíem deixar passar l'oportunitat de fer-nos un autoregalet, un regalet, d'un joc de taula ambientat en l'última entrega d'aquesta saga, que segurament ja haureu deduït quina és. I és Skyrim, el juego d'aventuras. Doncs fa res que el tenim i encara no l'hem obert. Li hem tret el plàstic, però encara no sabem què hi ha dins. I en aquest vídeo el que farem serà un unboxing i mirarem tot el que hi ha dins i ho tornarem a endreçar. Així que si us interessa i voleu veure què hi ha, doncs quedeu-vos i us ho ensenyo. Dovahkiin, Dovahkiin, for the king of Skyrim. I fins aquí el que seria l'unboxing. Ara a continuació us ensenyo els components amb més detall, ja destrocalats, les cartes desprecintades, i ho tornaré a ficar tot dins de la caixa. En aquesta caixa no us ensenyo les cartes en detall perquè aquí és on hi ha totes les aventures i tal, que són un seguit de cartes que van numerades, arriben fins als 400 i pico, amb uns separadors, que els separadors arriben fins als 600, o sigui que entenc que ja tenen previst afegir més contingut, qual està molt bé. I després aquí també tenim més cartes amb un dors diferent, hi ha cartes de vent que no estan numerades, llavors aquestes les guardarem a part. Aquí ve una altra caixa. Quatre caixes que hem de muntar per guardar la partida. Una per jugador i una pel tauler. Com encara no tinc gaire clar on va cada cosa, ho he ficat en bosseta i ho guardarem aquí. D'aquests tokens n'hi ha molts, i com aquí hi ha espai, els deixaré directament aquí. Aquí tenim una miniatura de color vermell, és l'única que és de color vermell, no sé exactament què representa, però la deixarem aquí perquè en l'altra safata no hi ha espai. I per completar aquesta safata tenim aquestes miniatures.
Aquesta és una altra pila de cartes que va numerada i s'ha de mantenir en ordre. I fins aquí aquest vídeo especial de l'Skyrim. Ara ja hem pogut veure els components que hi ha dins, això pinta molt bé, a veure què tal. Ara toca aprendre a jugar i jugar. A veure si trobem moment per fer-ho. Esperem que sigui i que sigui aviat. Doncs res, esperem que us hagi agradat el vídeo, ens veiem en el proper i mentrestant, ja sabeu, no deixeu de jugar.